El moment que es va produir el tancament, el president de la Generalitat, el senyor Fabra, va dir que no tenia la Generalitat, el Consell, 40 milions d'euros. Això ho va fer públic. 40 milions d'euros. Per a readmetre els treballadors, que era inassumible. 40 milions. Els que van ser afectats per la nul·litat de l'ERO d'extinció. Tan mal estem? Tan mal estem per a no tindre 40 milions d'euros per a no haver de tancar Ràdio Televisió Valenciana? On estan les proclames del govern de la Generalitat dient que estem salint de la crisi? On estan? I és més, què ha fet este govern per a recuperar els 13.500 milions d'euros que aquestes Corts, a través de la Comissió dels Experts, han acreditat com a peritatge que ens deu el govern d'Espanya per la infrafinanciació que hem patit des del 2003? Per 40 milions d'euros se tanca una ràdio i televisió pública sense voluntat de buscar consensos en l'oposició i en els treballadors? Cal recordar que en el procés de la configuració de la nova ràdio i televisió valenciana SAU oferirem consens, oferirem acord, va ser despreciat per el govern. Ahir era el marc on haver-se plantejat aquestes tipus de situacions. I és més, l'ERO d'extinció, la sentència del Tribunal Superior de Justícia, indica claríssimament que una de les causes d'extinció és la nula voluntat negociadora del Consell amb els treballadors. Perquè s'ha dit, no sé qui ho ha dit, però sí, sí, el grup popular s'ha dit que cap voluntat negociadora, no, la cap voluntat negociadora ha sigut del govern de la Generalitat. I això no és opinable, això porta, està en la sentència. Entonces, diu vostè, entonces, el que vostè ha vingut a dir és d'un govern prou incapaç. Incapaç de defendre els nostres interessos, incapaç de plantar-se, incapaç de dir-li al senyor Beteta que no vinga a menjar paella de baix així, sinó que ja està bé, dependremos el pèl, i que pague el que ens deu. I que complisca la Constitució en el principi d'igualtat. No vindrà així a riure's de tots nosaltres i diu vostè que el govern ha reaccionat. No ha reaccionat. No està reclamant el que és nostre. I la incapacitat del govern, del seu govern, és la que ens està portant a aquesta situació. Ràdio Televisió Valenciana era viable, és viable, és necessària, és útil, ajuda a l'economia productiva, ha de ser el buc insígnia del sector audiovisual, perquè no hem parlat dels 4.000 treballadors del sector de l'audiovisual valencià que han tingut que tancar. I clar, diu vostè una cosa que a mi me diu, la crisi econòmica tan brutal, però si són vostès i els seus governs i les seues receptes econòmiques d'economia monetària financera els que ens han portat a aquesta crisi. I aquest és un exemple d'aquesta crisi, perquè s'ha de pensar més en les persones i no s'ha de pensar tant en aquest model de servir als bancs, de servir a l'economia financera. Què vull dir en això? Que per eixir de la crisi, les administracions públiques han d'incrementar els seus ingressos. I els seus ingressos en els impostos que n'hi ha és IRPF dels treballadors, IVA, impost de societats, això sí, progressivament, per a que els que més tenen els riscs que s'estan enriquint en aquesta crisi paguen. Què vull dir en això? Que si vostè diu que per 40 milions ha tingut que tancar Ràdio Televisió Valenciana i ve el senyor Beteta i són incapaços de reclamar-los ni que siga els interessos dels costos de finançació d'aixòs 13.500 milions d'euros, és que en els costos dels interessos d'aixòs diners que ens deu l'Estat tindríem 10 televisions valencianes, només en els interessos, en els 800 milions d'euros que ens costa el cost financer dels 13.500 milions d'euros, només en els interessos, perquè l'últim pressupost de Ràdio Televisió Valenciana és de 76,5 milions d'euros. I en això, el 80% era pagar nòmines dels 1.600 treballadors. I això és la realitat. Què és la plantilla, no sé què, la que van fer vostès? A nosaltres no ens miren, que van marginat els professionals. És a dir, si no hem entès encara les causes de la crisi, que són aquesta política econòmica i aquesta situació que patim i aquesta falta de reivindicació d'allò que és nostre, no entendrem res. Necessitem, vostès no han dialogat, no han consensuat, s'han tancat en això, estan subordinats a Madrid, no defensen els interessos valencians i ara
s'ha demostrat en estos 7 mesos que va ser no només un gravíssim error des del punt de vista de la nostra identitat, de la nostra llengua, de la nostra cultura, sinó també de l'economia productiva. Perquè lo productiu era mantenir una ràdio i televisió viable amb els treballadors en producció pròpia i servei públic. Tot lo contrari de lo que han fet vostès. Gràcies, senyor Morera. En representació del grup parlamentari d'Esquerra Unida, té la paraula el senyor Blanco. Señor Císcar, no ha respondido.